també donar les gràcies, com no, a la llibreria Libri per cedir-nos aquest magnífic espai, una llibreria centenària, una magnífica llibreria que, com tots sabeu, abans es deia Herder, 12 o 15 presentacions a part. Una visió de com era aquest Empordà que va arribar a tenir tant pes dins de Catalunya, fins a un molt més recent, però jo crec que és un dels llibres més lúcids que s'han fet en els darrers anys, que és el d'Ernest Lluch, Una teoria de l'Empordà, Joan Armengui també fa esment diverses vegades, que és un llibre que en molt poques pàgines realment explica una mica el perquè d'aquesta rellevància que ha tingut l'Empordà. I crec això, que el llibre de Joan Armengui està una mica a cavall entre aquests llibres biogràfics, perquè el seu són diverses biografies, i aquests llibres més interpretatius. És una satisfacció participar en un llibre fet pel Joan i que es diu Gent de l'Empordà. I encara que ja sé que els de l'Empordà sou relativament avars a l'hora d'aconseguir aquesta condició, encara que un llibre em permet l'adopció d'alguns que no són de naixement i em considero una mica empordanès sobrevingut, si em permeteu. I a més, també d'origen, perquè la meva rebesàvia... Pugui mantenir una definició més àmplia per ser-ne soci en els seus estatuts que van aprovar l'any 17, en fa una diferenciació en quant a drets. És a dir, tots empordanesos, però bé, en quant a drets parlem, aquí marquem alguna diferència. I així veiem que diu, per ser soci en veu i vot és necessari ser fill de l'Empordà, fill d'empordanesos de pare o mare o casat amb empordanesa, proposat per 2 socis i que la proposta tingui l'aprovació de la Junta Directiva. Tot i així, en un segon article diu podran ser admesos socis sense veu ni vot tots els no empordanesos que ho sol·licitin proposant-los 2 socis i que la proposta sigui aprovada per la Junta Directiva. He vingut aquí perquè conec l'autor, soc gironina i no vaig poder anar a Figueres i per tant conec l'autor, Joan Armenguer, i evidentment a més soc gironina però una apassionada de l'Empordà, per tant vinc per l'autor, també per l'edició que s'ha fet amb molta cura i he vingut altres vegades aquí a Libri a escoltar presentacions de llibres i per tant m'ha anat molt bé poder tenir una segona oportunitat després de Figueres, de venir aquí a Barcelona. I t'ha agradat? M'ha agradat molt, sí, a més els acompanyants de la presentació també ajuden, també el Toni Castells, que també és un empordanès d'adopció de Jafre, també el Paià, que és un coneixedor, evidentment, acadèmic, a més de fer recerca sobre l'Empordà, tot ajuda. Per tant, jo, en fi, és un oasi a dintre la vida que portem les presentacions dels llibres encara. Jo soc de l'antiga escola, encara tinc que tocar llibres, i per tant això per mi és mig del meu psiquiatre.